benvinguda al mapa d'energia del Coincidim. Per accedir-hi, busca l'apartat d'eines obertes disponibles del Coincidim i clica sobre Mapa d'energia. En aquest mapa hi trobaràs els punts d'assessorament energètic i serveis socials que hem identificat dins del territori català, així com els talls de subministrament que s'hagin denunciat a través d'aquesta eina. A través del menú del mapa, pots escollir la categoria dels punts que vols visualitzar. Si cliques sobre un marcador, podràs veure la informació relacionada amb aquest punt. Clica sobre el botó Veure punt per obrir la fitxa informativa. Des d'aquesta pàgina podràs esmenar el punt si trobes alguna dada incorrecta. També pots deixar un comentari si has tingut alguna experiència relacionada amb aquest punt. El mapa d'energia reuneix els punts identificats d'assessorament energètic, de transparència i detalls. Si vols fer una cerca concreta, clica sobre l'element que t'interessi. Dins de cada element trobaràs un mapa només amb els punts que pertanyen a aquesta categoria. Tens l'opció de filtrar-los per nom, també de veure els punts que has afegit. Si trobes a faltar algun punt d'assessorament energètic o oficina de serveis socials, afegeix-lo. Per fer-ho, clica sobre el botó Nou punt i segueix els passos fins a publicar-lo. En aquest tutorial et mostrarem com afegir un nou punt a talls, però els passos són els mateixos tant per assessorament energètic com per talls. L'únic que canvia és la plantilla de dades que cal introduir en cada cas. Per informar d'un nou tall de subministrament, assegura't que estàs a la pestanya Talls i clica sobre Nou punt. Introdueix la informació del tall seguint els camps de la plantilla. Un cop introduïda la informació, clica Continuar. El pas de comprovació serveix per evitar que es repeteixin punts. En aquest cas, ens interessa remarcar la repetició d'incidències. Per tant, clica Continuar. Completa la informació de l'entitat. En primer lloc, clica Afegeix la ubicació i indica el barri i poble on s'ha produït el tall. A continuació, selecciona Talls dins del desplegable de categoria i fes clic a Enviar. Finalment, comprova la informació que has introduït i, si és correcta, clica Publicar. Al teu punt apareixerà el mapa d'energia. Recorda que per veure els punts del mapa no et cal estar registrada, però si vols esmenar un punt, fer algun comentari o crear-ne un de nou, et caldrà registrar-te a la plataforma. Si no saps com registrar-te, a l'apartat d'ajuda trobaràs un videotutorial com aquest que et mostrarà com fer-ho. Gràcies per coincidir amb nosaltres!